Bon dia, avui és dijous 14 de maig del 2020, dia molt plujós i nuvolat aquí a Ulldecona, i passem a donar-los la informació del dia d'avui. Pel que fa a la Covid-19, segons les dades facilitades pel Departament de Salut, fins ara han mort 11.403 persones amb coronavirus a Catalunya, són 52 més que el dia anterior, ha hagut un important descens. Les darreres dades també parlen d'un total de 61.677 casos positius, 322 més que les xifres publicades dimarts, i en les últimes 24 hores els possibles han pujat en 4.663. Fan un total de 185.281 persones. D'aquesta manera, el total dels casos s'enfila fins als 246.958. Sobre altes hospitalàries, en total són 35.443 les persones que s'han curat de la Covid-19 a Catalunya, 313 més que fa 24 hores. Pel que fa a les Terres de l'Ebre, el Departament de Salut ha registrat este dimecres un positiu més i 58 casos sospitosos de coronavirus a les Terres de l'Ebre. Això suposa un total de 288 positius i de 3.389 possibles casos de Covid-19. Per tant, i tot i que dilluns van començar a fer-se les proves PCR a persones simptomàtiques als CAPs del territori, de moment no s'ha produït un augment significatiu dels positius, però els sospitosos sí que continuen creixent i a poc els aniran fent els testos. A banda, un dia més, no hi ha cap mort relacionat amb la pandèmia. De fet, el recompte de salut manté en 15 les defuncions confirmades per coronavirus, també manté en 27 les sospitoses i, de la mateixa manera, els morts sense classificar es mantenen en 18. Finalment, a les Terres de l'Ebre hi ha 122 persones que han rebut l'alta hospitalària des de l'inici de la pandèmia. Pel que fa a altres notícies a nivell de les Terres de l'Ebre, l'Ajuntament de la Ràpita convoca els empresaris i empresàries del sector del comerç i la restauració a assistir a les sessions de formació al voltant dels protocols i mesures que han d'adoptar els establiments públics durant la primera fase de la desescalada de l'estat d'alarma. Es faran dues sessions diferents conduïdes per experts en prevenció de riscos. La primera a les 16 hores anirà dirigida al sector del comerç i la segona a les 17:30 i es tractaran les mesures que han de prendre els bars i els restaurants. Les sessions són obertes i es faran a través de videoconferència amb l'aplicació Zoom, per la qual cosa caldrà accedir a través dels enllaços disponibles a la web de l'Ajuntament, laràpita.cat. És una bona iniciativa que s'hauria d'establir als altres municipis de les nostres comarques per informar bé a la gent del que ha de fer comerciants i bars, perquè en definitiva continua havent bastants de dubtes. D'altra banda, els allotjaments rurals de les Terres de l'Ebre viuen pendents del desconfinament definitiu i la recuperació de la plena mobilitat dels habitants de l'àrea metropolitana de Barcelona i la resta del país per reprendre de forma efectiva la seva activitat. Tot i disposar d'autorització per obrir des d'aquest passat dilluns amb la implantació de la fase del territori, la immensa majoria d'establiments segueixen tancats. No ens serveix de res fins que no obrin arreu de Catalunya, manifesta el portaveu de l'Associació de Turisme Rural de les Terres de l'Ebre, Juan Jovel. Creuen, però, que el nou escenari que dibuixa la crisi del coronavirus podrà afavorir el turisme de proximitat i contribuir a reactivar el sector. En quant a educació, les proves d'accés a la universitat es faran en centres de secundària i universitats per tal de poder complir amb la distància de seguretat i per evitar el contagi del coronavirus. La convocatòria està prevista per als dies 7, 8 i 9 de juliol. El Departament d'Empresa i Coneixement i el Departament d'Educació han acordat posar a disposició del Consell Interuniversitari de Catalunya els centres de secundària, tant públics com privats com concertats, per ampliar els espais i poder complir així amb les mesures decretades per les autoritats sanitàries, però també per reduir els desplaçaments. D'aquesta manera s'ampliaran espais, seus i poblacions. Fins ara,
Les paus se celebraven majoritàriament a les universitats. D'altra banda, el Servei d'Ocupació de Catalunya impulsa un seguit de mesures urgents i ajuts directes per a la reactivació socioeconòmica en l'àmbit del treball i de l'educació, i de l'ocupació. El conjunt de mesures estan dirigides a donar suport a les persones treballadores que s'han vist afectades econòmicament i als col·lectius en major situació de risc, a les persones treballadores autònomes i a les petites empreses perquè reprenguin l'activitat i mantinguin la capacitat productiva i els llocs de treball, i a les administracions locals perquè planifiquen estratègicament la reactivació econòmica a partir de l'anàlisi de les necessitats del seu territori i de la concentració social i territorial. Les actuacions que es promouen són infografia per a autònoms, infografia per a empreses, pla de mesures urgents i ajuts directes per a la reactivació socioeconòmica de Catalunya en l'àmbit de l'ocupació. I acabem avui amb un vídeo de Pep Jimeno Botifarra i Pau Schaffer. És l'U d'Antella.